Molt bon divendres, com estan? Hem passat aquest segon episodi de pluja d'aquesta tardor i ho hem fet doncs, sumant forces litres d'aigua i aigua molt ben caiguda, entre 20 i 30 litres per metre quadrat, observant aquests camps a la Vall d'en Bas, anegats també aquests canals i amb aquesta brillantor del sol que ahir la tarda es va deixar sentir en alguns moments. Fotografia que ens capta amb el Xerba 12 per encetar aquest espai meteorològic. Registres de precipitacions que hem anat recopilant. 29 litres a la Vall d'Hostoles, 26 litres a la Vall de Bianya, també a Beuda, 27 litres a Sales de Llierca i fins a 22 litres per metre quadrat en punts de la Plana d'Olot. Per tant, entre 20 i 30 litres per metre quadrat, una pluja molt benvinguda i una pluja que no deixarà de visitar-nos perquè esperem un Sant Jordi inestable, especialment a partir del migdia. Mapa de símbols que els hi detallem absolutament tot. Sant Jordi al matí aguantarà. Aprofiteu llibreters i firaires per estar a l'aire lliure, també aprofiteu visitants per sortir a l'exterior i a l'aire lliure durant el matí. Estarà mig ennuvolat, no farà allò un sol radiant, estarà mig ennuvolat, però el temps encara aguantarà. Abans del migdia, sí que les nuvolades poden ser una mica més evidents, a Bianya. I abans del migdia allà, començar a descarregar algun ruixat, algun focus tempestuós. A la resta del matí no perilla pluja. Al migdia, observin que es va carregant, es va ennuvolant i els ruixats ja poden escampar-se una mica més, fins a Olot mateix, fins a la Vall d'en Bas, amb punts també de Riudaura, de les Preses, de la Canya, la Pinya, òbviament Vall de Bianya. Migdia ja una mica més irregular, més insegur i més tapat a tot arreu. I la tarda, xàfecs, tronades i tamborinades, pluges a tot arreu, que poden ser fortes i poden descarregar amb violència en algun moment, poden anar acompanyades de tempesta i de calamar-se i poden caure de manera generalitzada a tots els municipis garrotxins. Serà una pluja que pot durar des de la 1, 2, 3 del migdia fins aproximadament les 9 del vespre. Després, ja la nit de Sant Jordi, per aquells que vulgueu sortir a l'aire lliure, en principi anirà remetent la pluja i s'anirà restringint cap al sud fins a marxar per la Vall d'Hostoles. Temperatures mínimes sense canvis, valors de 5 a 8 graus, una mica com avui. Temperatures màximes en descens respecte a avui. Esperem un Sant Jordi fred més aviat. Valors de 16 a 17 graus i els més baixos 14-15 graus a la Vall d'en Bas o a les Planes d'Hostoles. A la resta comarques de Girona, ruixats. Aquest seria un mapa de tarda. Al matí aguantarà tot arreu. Nuvolades que van creixent a la Cerdanya, al Ripollès, l'interior de l'Alt Empordà, Montseny, però després al migdia creixeran amb més força, aniran deixant el cel tapat i a la tarda no només plourà a l'interior i a les zones de muntanya, sinó que també arribaran les tempestes fins a la costa. Poden ser fortes al Gironès, al Baix Empordà, al Pla de l'Estany, a l'Alt Empordà, poden anar acompanyades de pedra, de calamar-se. Podrem deixar entre 20 i 50 litres per metre quadrat en poca estona, amb ventades i amb descens de les temperatures. L'ambient serà fred, la cota de neu podrà baixar per sota dels 1.800 metres d'alçada. Per tant, com veuen, un Sant Jordi una mica de rebombori meteorològic. L'abans del pronòstic, diumenge, sembla que l'atmosfera no hi entén de festivitats i no festivitats, però diumenge el temps s'arregla pràcticament al complet. Sortirà el sol i només algunes nuvolades de tarda cap a Sant Feliu de Pallerols. Dilluns i dimarts comencem la setmana amb recuperació tímida i lenta de les temperatures diurnes. Les nits seguiran fresques o fredes, nuvolositat variable sobretot de tarda. Dilluns farà sol al matí i a la tarda creixeran nuvolades que poden deixar l'ambient localment tapat en alguns punts de la Vall de Bianya, variable a la Vall d'en Bas. Dimarts, nuvolositat variable, però en principi sense precipitacions. Sortim a l'exterior i veiem les conseqüències d'aquesta pluja, l'aigua corrent per tot arreu, infiltrant-se, absorbint el subsol. Fotografia de Miquel Riu des de Beuda, aquests 26 litres per metre quadrat que han vingut molt bé pel camp. Una altra fotografia d'aquesta nuvolositat entre variable i compacta que ens capta també en Miquel Riu. En Manel Serra ens ensenya aquesta imatge del paraigües. Ahir era imprescindible, avui, aquesta tarda, també ho serà. I demà, Sant Jordi, sobretot, serà imprescindible el paraigües a partir del migdia si és que no us voleu mullar. Per tant, serà un element indispensable per no mullar-se aquest Sant Jordi. Llibre, roses, però també paraigües, eh? Més fotografies, en aquest cas ens la capten, vol de coloms, sobrevolant la Garrotxa, primeres hores del matí, fantàstica. La pluja d'ahir es condensa en forma de boires d'evaporació i forma aquests estrats baixos a primeres hores amb un cel tèrbol a sobre. I és que no acaba de fer net del tot l'atmosfera, ja els hi dèiem que ahir la pertorbació va marxar,
però no acaba de fer net la inestabilitat. I ara sí, última imatge, que pot resumir el temps d'aquest Sant Jordi. Aquesta rosa amb aquest cargol que simbolitza que ha de continuar plovent o que la pluja pot visitar-nos durant aquesta jornada, durant aquesta diada 100% catalana. Fotografia que ens ensenya l'Imma Vilavella des de Tossa de Mar. Per tant, ja estan avisats. Demà, dia de Sant Jordi, 23 d'abril, serà més aviat un dia de finals de febrer, temperatures baixes, ambient fred, agafin jaquetes, màniga llarga com si es tractés pràcticament de l'hivern i també paraigües i botes d'aigua perquè a la tarda les tempestes poden ser fortes, poden ser violentes i poden descarregar de manera generalitzada a tots els municipis. Ho anirem seguint i n'estarem ben al cas a les xarxes socials. Que passin una bona diada de Sant Jordi malgrat la pluja i ens veiem demà.